Castelló d'Empúries i Empúria-Brava han estat presents per primera vegada a la Fira de Múnich, on fins i tot s'hi va desplaçar el regidor de Turisme, Rafa Girón. Es tracta de la fira de viatges i oci més gran de Baviera. Des de 1970, Free Múnich proporciona inspiració, informació i l'equipament adequat per viatges i activitats d'oci. En cap altre lloc es poden reunir tants experts experimentats en un sol lloc. La gran varietat de temes, viatges, caravaning en càmping, ciclisme, esports aquàtics, així com outdoor i fitness i el seu caràcter experiencial únic, fan que Free, la campanya de viatges i oci més gran d'aquesta zona d'Alemanya. Sí, la setmana passada vam estar presents a una de les fires de turisme de mercat alemà més importants del país. Hem fet una valoració molt positiva perquè és la primera vegada que hi assistíem en aquesta fira, sota el paraigües del Patronat Costa Brava. Ens vam proposar d'anar-hi i, sens dubte, vam creure que era una opció molt positiva perquè estava enfocada a un tipus de turista que creiem que necessitem potenciar al nostre municipi. La fira estava encarada a un turisme sostenible, de senderisme, de temes de caravaning, temes d'un turisme també d'una edat més avançada, un turisme silver, que diguem, que és aquest turisme que ens pot fer desestacionalitzar una mica la temporada, aquest turista que ens pot començar a venir temporades fora d'estiu, pretemporades, començar després de Setmana Santa i passat el setembre-octubre, que són temporades més fortes, que sense fer gaire cosa tenim la sort que tenim molta afluència al municipi. Va ser un turisme, una fira molt positiva, vam estar durant 4 dies allà promocionant juntament amb altres pobles de la Costa Brava el que és el nostre municipi, i va estar molt bé perquè vam tenir un turista que ja venia informat, que ja coneix Empúria-Brava, que coneix la Costa Brava, i estar presents en aquest tipus de fires és una cosa positiva perquè aquest turista d'aquesta edat més avançada no està present en el que són xarxes socials, Instagrams, vídeos, que sí que es pot atraure un públic més jove. A aquest turista li agrada que siguis present allà, que li expliquis, que agafi confiança, que li donis els típics les revistes, els tríptics, els fulletons, les guies que portem del nostre municipi, i és una cosa molt enriquidora per a aquest turista. Aquestes són les accions que hem portat a terme en aquesta fira, i per acabar aquest trimestre, per comentar una mica les fires que també tenim presents, en àmbit estatal i local, tenim present ara a Navarra, al Mercat de Ram a Vic i a la Bitravel de Barcelona, que estarem al present mes de març, per acabar la temporada de fires aquest trimestre a nivell turístic. Aquest any per la fira han passat 140.000 visitants i hi ha hagut més de 1.000 expositors de 50 països. La impressió ha estat tan bona que la intenció és de repetir la propera edició.